No tindria cap mena de sentit revolucionar el vestidor del CBT perquè la imatge de la temporada, que tot just s'acaba, segons el màxim mandatari, ha sigut de nota alta. I si no, la defineix literalment de matrícula d'honor és perquè el desenllaç va produir-se amb derrota a l'Hospitalet i en la final de la Lliga EVA, que evitarà que els blaus disputin la fase d'ascens a l'Eplata. El president està satisfet. Un nou. Extraordinàriament orgullosos, com no pot ser d'una altra manera. Com tots sabeu, a l'inici de la temporada, el nostre plantejament era un altre absolutament diferent del que després vam anar variant veient el rendiment de l'equip. La vida ens va portant aquelles coses que ens toca quan ens toca. I per tant, nosaltres l'únic que hem de fer és agafar-les. Enguany no tocava. Doncs no tocava i efectivament pot ser positiu. Tenen un any més per créixer. De l'estiu de dubtes a la tardor de l'esclat de nens com Usman, Cristian, Buscail i Estabanill. I el primer pas és renovar els joves a banda del capità Dani Tugores. També definir el futur de Ferran Torres, que va tornar amb el curs ja començat, i de David Fernández, que ha sovintejat el filial a Copa Catalunya. Qui difícilment renovarà és Orion. Podria acomiadar-se Xèrif i caldria decidir si Vinós, després de 2 anys de lesions, pot gaudir d'una tercera oportunitat a Tarragona. A banda, el veterà Jota ha rendit prou bé perquè no sigui descartable un segon últim ball amb el CBT. I Berni, portes obertes per signar el 13è curs a la banqueta. Comptem amb ell, vull dir, nosaltres, com dic, els projectes els fem a llarg termini. Berni ha demostrat sobradament que té capacitat, que té el saber fer per poder portar els seus equips molt lluny, i ho ha demostrat, ens ho ha demostrat cada temporada. Ell tindrà la darrera paraula. Un CBT que no acaba encara el pla d'entrenaments, amb menor intensitat. Paral·lelament, el segon equip ha iniciat amb triomf la lligueta d'ascens a EVA, i on no podria pujar perquè coincidiria amb el conjunt del Serrallo.